Com seran els cotxes del futur? Quins són els reptes als quals s'enfronta la indústria de l'automòbil? Li ho preguntarem als conferenciants que s'han aplegat aquesta setmana a les jornades de la Càtedra d'Innovació i Empresa de la Universitat Rovira i Virgili. Bé, els reptes, hi ha un de molt important, que és el tema del vehicle elèctric, o el vehicle híbrid, és a dir, la reducció de la dependència dels combustibles fòssils i el pas a una energia neta, que implica naturalment un extra d'eficiència energètica també. Aquest és el futur. Tardarem més o menys, però al final l'energia que farà moure els vehicles serà energia elèctrica. El tema de la intel·ligència va també vinculat a la recàrrega i al propi vehicle elèctric, però també va en el tema de la seguretat, és a dir, es pot incorporar molta més tecnologia, molta més intel·ligència en tots els sistemes de seguretat que hi ha per tal d'aconseguir una mobilitat molt més ordenada, molt més segura i molt més una mica predictible, no? És a dir, anar d'un punt a l'altre de manera segura i de manera predictible, sabent quin temps hi invertirem. Òbviament, avui en dia, el plus que es té de pagar per tenir un vehicle elèctric, doncs, relativament és car. I dic relativament perquè és una qüestió de temps. A mesura que hi hagi molts més vehicles que es fabriquin i a mesura que es vagi millorant en quant a la tecnologia dels diferents components que la comporten, doncs, evidentment, aquests preus es minimitzaran i l'impacte serà nul. Bé, un cotxe intel·ligent és aquell que és capaç de relacionar-se amb l'entorn de manera que afegeixi prestacions funcionals. És a dir, un cotxe intel·ligent no és un cotxe que sap més coses perquè en realitat no interessa. Interessa que l'usuari el pugui utilitzar de manera intel·ligent, per tant, que proporcioni informació, que actuï de manera autònoma quan calgui, etc. Això vol dir, per tant, avançar cap a la conducció autònoma, és a dir, que el vehicle pugui aportar molt més a la conducció i esperar menys de la pròpia aportació del conductor. Òbviament, després hi ha uns altres reptes tecnològics, que és l'autonomia d'aquests vehicles, no? I amb això també s'està treballant fortament i per tal que l'autonomia es pugui igualar amb els vehicles convencionals. Però amb això encara es tardarà un cert temps. Home, el mercat la necessita des del punt de vista que les instàncies polítiques, no? I per tant els representants dels ciutadans creuen que cal i aposten molt fortament per un canvi tecnològic que ens porti a estalviar en producció de CO2, estalviar energia i aconseguir més grans nivells de seguretat i d'eficiència en el transport. Per tant, crec que realment la societat ho necessita. No m'atreveixo a dir que cadascun dels individus ho vulgui i ho desitgi, però sí que globalment la societat ho necessita. No podem parlar de xifres exactes perquè els primers estan a punt de sortir a començaments de l'any que ve, però amb la subvenció que estan donant les diferents administracions estaria al voltant entre 35 i 40.000 euros. Però clar, això depèn del tipus de vehicle i òbviament de vehicles utilitaris. Bé, això vol dir que els reptes tecnològics que hi ha requereixen un alt nivell de qualificació. Aquí, en el nostre país, en el nostre territori, el que ens juguem no és la capacitat de tenir mà d'obra barata per fer feines que qualsevol podria fer a un cost més baix, sinó que juguem a aportar més, és a dir, a mantenir un nivell salarial important perquè la nostra aportació és una aportació de coneixement, és una aportació de valor afegit, una aportació que val el que costa. I per tant aquí és el nostre repte. El nostre repte és aportar més i per tant mantenir el nivell que tenim. Si haguéssim d'anar a la competència per cost, doncs seria francament difícil perquè hi ha competidors molt capacitats per fer-nos la competència. La gent com a gent potser no, perquè la gent l'únic que vol és un vehicle per poder-se moure. Òbviament, amb les necessitats que tenim mitjaambientals de reduir les emissions per tal de l'efecte hivernader i tot això, evidentment, la societat també està agafant una mentalitat de poder tenir uns sistemes de mobilitat que siguin verds, el que vulgarment es coneix com a sistemes verds. I en aquest cas, òbviament, es necessita aquest canvi, aquesta revolució en quant a tipus de propulsió.